En realitat, nosaltres hem fet una coproducció de tres companyies, Produccions de Ferro, de Mallorca, Essencia Producciones, d'Osca, i Companyia de Teatre Anna Roca, d'Olot. Ens hem ajuntat per tirar endavant aquesta producció i el que hem volgut és agafar la història de Frankenstein, la novel·la de la Mary Shelley, i portar a l'escena. Tothom coneix la història de Frankenstein, tothom el coneix, però en realitat la novel·la, la verdadera història, la coneix molt poca gent. Coneixem els dibuixos animats, molta gent es pensa que aquest senyor d'aquí es diu Frankenstein, però en realitat és el monstre d'en Frankenstein. Qui es diu Frankenstein és ell. Ell és en Víctor Frankenstein. Llavors, el que fem amb aquesta obra de teatre és portar, a partir d'una festa de pijama de dues nenes, portar la història, la verdadera història de Frankenstein en teatre. Nosaltres vam començar a l'abril del 2012, vam començar a tenir els primers contactes. En realitat, Palma de Mallorca i Osca ja tenien contacte, buscaven una companyia catalana, ens coneixien i em van telefonar. Ens vam conèixer gràcies al projecte 3.0 que es va fer, que també vaig participar, i gràcies a això doncs, va sortir aquest segon projecte. I a l'abril vam començar a fer primeres reunions de producció i tot, i a l'estiu, al juny, em vaig anar a instal·lar a Mallorca, a Palma de Mallorca, i allà vam començar doncs, a fer tots els assajos, a treballar tot el procés de creació, a pensar-ho, etc. I llavors, al novembre, el 3 de novembre, vam estrenar la Fira de Manacor. Vam anar a la Fira de Manacor, vam passar per Calvià, vam passar per Peguera, llavors també vam anar a la Fira de Vilafranca de Bonany. La setmana passada hem estat a Fetén, que Fetén és una fira molt important espanyola, i per el dia 9, dissabte, estrenar a Catalunya aquí a Olot. Sí, aquesta obra no està pensada per nens de 3, 4 i 5 anys, sinó que està pensada a partir d'uns 10 anys. A veure, nosaltres diem que sempre que totes les obres que fem de teatre familiar doncs és pensat doncs, pels nens que els acompanyen els pares. I aquesta obra és diferent. És pels pares que els acompanyen els fills. Per exemple, nosaltres a Mallorca ens han vingut nens de 6 i 7 anys i els hi ha encantat l'obra. Però, esclar, hem de tenir clar que és una obra de text i és una obra que hi ha 3 assassinats, no? El monstre, doncs, està aquí, perdó, el monstre assassina, doncs, amb un parell 3 de persones en directe. Llavors, clar, depèn de cadascú. Però, més que tot per dius, no us esvareu, vull dir, és una obra doncs, amb aquesta estètica, l'estètica de collage i una mica com les pel·lícules d'en Burton. Jo convido des d'aquí a tots aquests nois i noies de 14 anys fins a 18 que de vegades no saben, no sé si t'agrada que ho digui o no, però que vinguin, que aquesta història de Frankenstein, encara que veieu titelles, no és una història per nens petits amb titelles i que els agradarà moltíssim, molt, perquè ho hem provat a Mallorca i tot el que són joves els hi ha encantat i ho han viscut moltíssim, aquesta obra. El personatge comença amb dues nenes, una que es diu Berta, que és una nena gòtica, una nena rara, una nena que no té amigues, que tothom la mira malament, però ella tampoc és que sigui molt oberta, i la Maria, que és l'única nena de la classe que la Berta l'ha vist una mica clara i que l'ha vist una mica doncs, de poder tenir possibilitat de fer amistat amb ella. Llavors la convida a casa seva a fer una festa de pijama. Per què comencem amb una festa de pijama? Perquè la Mary Shelley va escriure aquesta novel·la de Frankenstein amb una festa de pijama amb Lord Byron. Llavors nosaltres hem volgut també començar la història a partir de com va començar els pensaments de la Mary Shelley. Llavors, a partir d'aquí, comencem a explicar tota la història amb els ninos que aquesta nena té a l'habitació. No? I coneixem en Víctor Frankenstein, el monstre, també coneixerem a l'Elisabet, que serà la futura dona d'en Víctor, a William, que és el seu germà petit, i llavors coneixerem l'Agatha i en De Lacy, que ells són doncs, l'únic que en un moment donat ajuden al monstre. Coneixerem diferents personatges.